L'Audiència de Barcelona ha condemnat a Rodrigo Lanza a 4 anys i mig de presó i a pagar una indemnització de més d'un milió d'euros per un delicte d'atemptat contra l'autoritat i lesions. El jutge el considera l'autor del llançament d'una pedra que va deixar en estat vegetatiu un guàrdia urbà al febrer de 2006 davant d'una casa ocupada al carrer Sant Pere més baix on es feia una festa no autoritzada. Per als altres dos principals acusats, Àlex Cisternes i Juan Pinto, el tribunal es condemna a 3 anys i 3 mesos de presó per un delicte d'atemptat i una falta de lesions. Unes condemnes molt per sota del que havien demanat la Fiscalia i l'acusació particular pels tres principals acusats, ja que havien sol·licitat penes de presó de fins a 12 anys. Tot i això, les parts defensores consideren que la decisió del jutge és excessiva. Lo que pasa es que nosotros creemos que un día de cárcel ya era muy alto para Rodrigo. Entonces por eso vamos a recurrir y ahora vamos a centrarnos en que él recupere su libertad bien hoy o como máximo el día 4 de mayo, que sería cuando se cumple la mitad de la pena impuesta. Me parece que este juicio es una vergüenza. Yo realmente estoy escandalizada con el tribunal y pienso que los jueces han querido quitar un poco el matiz racista que ha tenido esta condena a los chicos, la prisión preventiva a los chicos. En la sentència també s'imposen penes d'un a 3 anys de presó per als altres 6 acusats pel llançament d'objectes contra els altres agents de la patrulla de la Guàrdia Urbana. Roger Rovira, TV3.